Hola, bon dia a tots. Benvinguts a una nova classe de naturals. Bé, com vos vaig dir, el dimarts ens tocaria socials, però farem naturals ja ho vaig explicar. Bé, seguim amb la cèl·lula, avancem a la pàgina 54 del llibre i arribem al tema dels teixits. El dia anterior vam estar recordant que les cèl·lules són el que componen els teixits, òrgans i demés. Doncs en els animals podem trobar una sèrie de teixits diferents. Clar, no és el mateix un os que un múscul, que la pell, que el greix, que la sang. Aleshores podem diferenciar 6 tipus de teixits. En primer lloc, el teixit ossi, que faria referència als ossos, té una funció estructural i es compon de cèl·lules òssies. Té la funció estructural de suport de lo que seria tot el cos o bé d'animal o d'una persona. Bé, després tindríem el teixit nerviós. El teixit nerviós es composa dels nervis, que són els que s'encarreguen de transmetre la informació al cervell i del cervell a les extremitats o demés. Envia les respostes a la resta del cos. Està format per neurones. Després, el teixit muscular fa referència als músculs, que tenen funció del moviment. Per a realitzar, alçar el braç o fer qualsevol moviment, necessitem que els músculs tinguin aquesta reacció. Està composta de cèl·lules musculars. Després tenim el teixit adipós. Què és el teixit adipós? És una capa de greix que recobreix tant el cos com els òrgans. Bé, aquesta està especialitzada en acumular els greixos, que són un tipus d'energia que nosaltres podem utilitzar per al dia a dia. I a més també té una funció reguladora de temperatura. A més greix, menys calor o menys fred patirem en contrast al que hi ha a l'exterior del nostre cos. Es compon de cèl·lules adiposes. El teixit sanguini faria referència a la sang, està format de cèl·lules sanguínies i s'encarreguen del transport de substàncies. Sabem que les substàncies, els lípids, els hidrats de carboni, les proteïnes i demés es transporten per les cèl·lules a través de tot el cos. I finalment tenim el teixit epitelial. El teixit epitelial està format per les cèl·lules epitelials, que són el que reconstruiria la pell, que faria una funció protectora. Bé, els teixits animals tindríem aquests 6, cadascun té la seva funció, les cèl·lules no són totes igual, de forma i demés, però, com recordem l'altre dia, estan formats per tenen les mateixes característiques funcionals. Bé, els teixits vegetals. Al contrari dels animals, els vegetals tenen un altre tipus de teixit i un altre tipus de funció. En primer lloc tenim el teixit epidèrmic, que seria el teixit de les fulles i de les tiges quan l'arbre és jove. Que quan l'arbre és jove vegem que les tiges són de color verd, al igual que les fulles. Doncs estaríem format per teixit epidèrmic. El súber és l'escorça. Quan l'arbre és adult es crea una escorça, aquest epidèrmic es fa gruixut i va creixent. Doncs aquesta escorça és el que es troba en les tiges i en les arrels velles. Aquelles arrels que vegem d'arbres mil·lenaris són gruixudes que pareixen troncs, doncs també estan formades per el súber. I aquesta té una funció protectora, protegir les altres textures més joves que van per l'interior. Què serien els teixits conductors? Els tenim baix mateix del súber, aquests estan situats dins dels troncs i són els nervis, tiges i nervis de les fulles. I té com a funció el transport de substàncies. Es considerem les nostres venes, que es transporten per dins les substàncies com la nostra sang. I finalment, el parenquima té dues funcions.
realitza la fotosíntesi, ja que sabeu que els arbres o els vegetals realitzen la fotosíntesi, cosa que nosaltres no, i s'encarregarien els cloroplastos, que són les cèl·lules que nosaltres no tenim. I també emmagatzema substàncies. Val? Aquestes substàncies, algunes substàncies s'emmagatzemen en la parènquima. Val? Bé, bueno, doncs això seria una miqueta l'explicació, val? Els diferents tipus de teixits. Bé, activitats. Activitat 1. Fes una taula en el quadern amb els teixits animals i indica de quines cèl·lules estan formats i quina funció tenen. L'agafarem, ficarem els diferents teixits, la diferent funció i després ficarem quines cèl·lules estan formades. Tot això ho tenim en la pàgina 54. Val? Pim, pam, pum, no n'hi ha que enrotllar-se gens. 2. Quin teixit té funció protectora en els animals i en les plantes? Buscarem teixit protectora. També pensem, què és el que ens protegeix a nosaltres? No? La pell és el que ens protegeix. Quina és la pell de les plantes? Doncs, recordeu que en el vegetal hi ha dos tipus de teixits que tenen funció protectora, quan són joves i quan són més velles. Activitat 3. En quin teixit vegetal es realitza la fotosíntesi? Bueno, ho acabem de dir, val? 4. Observa el dibuix i indica quants teixits vegetals reconeixes en la secció d'aquesta fulla. En aquesta fulla, recordeu, mirarem dalt, val? I a veure quines seccions creiem que hi haurà en una fulla. Val? Podem mirar el dibuix, val? En aquest dibuix no es veu massa bé, però el del vostre llibre es veurà millor. I si no, s'adrecem dalt i mirem. Els que siguin relacionats en la fulla, doncs ja sabem que són eixes. I demés. Bé. Doncs això seria el que correspon a naturals, val? Pàgina 55, 1, 2, 3 i 4. Faciletes, val? Recordem que tot això ja ho hem donat i demés. Bé, anem a canviar ara a valencià. Com que no hi ha explicació, l'englobaré dins d'aquest mateix vídeo, val? Per no fer dos vídeos diferents. Val? Anirem a la pàgina 125. Que és repàs acumulatiu. Val? Recordeu que el repàs acumulatiu hi ha coses que no tenim en aquest llibre. Què passa si se m'ha oblidat el llibre en l'escola? No passa res. Tenim dues opcions. Una, buscar en internet, en la pàgina de vocació, on podeu clavar el vostre còdic i veure els llibres online, o dos, cercant en internet. En el Google posem i ja està. Val? No té més misteri. Us ficaré també podeu adreçar-se al Diccionari Normatiu Valencià, que és DNV. Ara després, si us recordeu, ho ficaré baix en la descripció. I ahí podeu fer tota classe de cerca per a buscar paraules, de buscar de més. És el que actualment està acceptat en la llengua valenciana. Val? Tot el que no siga al Diccionari Normatiu Valencià correctament no existeix. Val? Encara que ho utilitzem o estiga, però oficialment no és correcte. Val, doncs bé, primera, escriu una paraula col·lectiva representada en aquest dibuix. Doncs un munt d'aus, com direm? O un munt de vaixells, o un munt d'ovelles, o un munt d'illes. Val? Recordeu que poden ser, per exemple, si foren peixos, un banc de peixos, era el conjunt de molts peixos. Doncs en aquest cas buscarem d'aus, vaixells, ovelles i illes. Bé, 2. Explica amb paraules teues què és un eufemisme i posen exemples. L'eufemisme no està en aquesta unitat, no cal que la busqueu. No està en aquest llibre, no cal que el busqueu en aquest llibre. O aneu al primer trimestre o directament Diccionari Normatiu Valencià, en Google i fiqueu eufemisme i sabreu el que vol dir. Val? Recordeu el que era. 3. Construeix formes verbals afegint a cada arrel tres desinències diferents. Val? Recordeu que hi ha que formar formes verbals, és a dir, hi ha que formar verbs. No podem, en perd no podem dir perdiu, perquè perdiu és un animal, no és un verb. Val? O en mir no podem dir mirall, perquè és un substantiu i no és un verb. És a dir, hi ha que posar formes verbals. 4. Digues a quina conjunció pertany cada verb de l'activitat anterior. Doncs agafem els verbs que hem agafat dalt,
conjugació, la conjugació que siga. I 5. Escriu una paraula en cada cas, que tinga TX al final de paraula i que tinga IG al final de paraula. Val? Recordeu que no teniu que copiar els enunciats. Bé, pàgina 125, 1, 2, 3, 4 i 5. Val? El que no sapigueu, s'adrecem a internet i demés. Val. El repte d'ahir que vam fer era el del dominó. Val. Així tenim la solució, val? I demés. Era molt fàcil, era molt fàcil. Era sumar i que donen tots el mateix número. Val? Vinga. Doncs bé, l'11, figures iguals. Quina figura és exactament igual a la mostra? Val? Buscarem quina de totes és la que és idèntica. Recordeu que poden estar girades, val? I demés. No segurament no estiguen en la mateixa posició. Doncs bé, recordar-vos que demà serà l'últim dia de classe, després entrem en vacances de Pasqua, val? Demà farem l'última classe, vos deixaré unes pautes per a les Pasques i demés. Val? Bé, doncs res, ens vegem demà. Adeu!